prepara't per assistir en el servei de restauració i cafeteria. Aprèn a preparar i presentar begudes senzilles i menjars ràpids, executant i aplicant operacions, tècniques i normes bàsiques de manipulació, preparació i conservació d'aliments i begudes. Obre les portes del mercat laboral. Aconsegueix el teu certificat de professionalitat subvencionat pel Servei Públic d'Ocupació de Catalunya i el Ministeri d'Educació i Formació Professional. Visita'ns al carrer de les Arcades sense número de Tarragona o al web royalformació.com. Os voy a contar una historia. Sé de unos lobos hambrientos que surcaban los mares en busca de un botín. Pero no todos los tesoros son oro y joyas, amigos. Sino esta gran botella de ron. Y recordad, nunca os fiéis de la palabra de un pirata. A Royal Escola de Formació pots formar-te com a socorrista i monitor d'activitats aquàtiques. Doble titulació única al territori. Aprofita les teves aptituds al medi aquàtic i treballa en prevenció, vigilància i rescat, vetllant per la seguretat de les persones usuàries de piscines i instal·lacions aquàtiques. El programa inclou també el certificat que et capacita per planificar, coordinar i dinamitzar activitats d'aprenentatge a l'aigua adaptades a totes les edats i col·lectius, organitzar esdeveniments de natació, competicions i activitats aquàtiques a través d'una metodologia flexible i personalitzada. Fes-ho amb el centre de formació que més professionals del fitness forma a Catalunya. Aconsegueix el teu certificat de professionalitat subvencionat pel Servei Públic d'Ocupació de Catalunya i el Ministeri d'Educació i Formació Professional, amb accés directe al ROPEC. Visita'ns al carrer de les Arcades sense número de Tarragona o preinscriu-te al web royalformació.com.